ara que sortia un de les vinyetes. Va, te vas enterar tu i se'n va enterar. Ara el que està passant és que el senyor Pallàs, que és artista també, li està regalant a la Flavita una peça que porta 35 anys de la Rosada de Granollers, on es veuen doncs, alguns elements de blancs i blaus. El senyor Pallàs té aquest dibuix de traç gruixut, explica moltíssimes coses. I per tant, la Flavita i el Pallàs que es comenten les seves coses d'artistes i nosaltres que tan bon punt puguem i farem un parell de preguntes també a la nostra relatora. Una mica de música! Que fem això d'aquesta festassa de l'arròs, la rosada popular, tothom llença, la Flavita també s'atreveix, aquesta mica d'esquitxada que és inevitable, l'escalfor sota els peus, es diu Flavita Banana, a l'alcalde Josep Majoral, la regidora dels regidors, tothom buidant, la bossa ben buida, no queda ni un gra d'arròs, això és la rosada popular de Granollers, la Flavita que s'agafa la segona bossa ràpidament perquè vol llençar-ne tres, que m'ho ha de dir. La Flavita Banana, que ataca per la banda, ha agafat la primera pala. No us perdéssiu ni un detall de Josep Majoral amb aquest mestratge definitiu de cap a dins i cap a fora. I tot plegat fa que més popular que mai. Això és la rosada popular serranenga, el polo blau marí, en Josep Majoral, que avui va blau de cap a peus. I carrament, els regidors també ajuden, queda una mica d'arròs. Encara queda alguna bosseta i tenim 300 quilos d'arròs, que ara sí que el secret és no parar de remenar, que tothom hi ajudi una mica perquè això sigui una realitat. Ha estat pelant la Sheila, també ja el tenim a dir, no és la Sheila, la Sheila és una noia de l'equip de cuiners que és la primera vegada que ve de Badalona i que escolta, Sheila, bé no, estàs contenta, tot el gambó que has pelat, tu i els teus companys ara està aquí treballant, molt bona feina. La gent que arriba de tot arreu per tirar endavant aquesta arrossada popular. La regidora i la Flavita també amb un rem. Remenar l'arròs i l'alcalde Majoral que no té temps ni de mirar al seu costat. Una mica de gent pensant, bueno, quan ens deixin entrar ja els professionals ja d'això, però no passa res. Víctor, ara què calcules? Un cop tenim l'arròs llançat, quants minuts calcules? És una ropa per nosaltres de dos o tres dies, no és una ropa normal. En total 15 minuts. 15 minutets, eh? Sense mai millor dit de la festa major de blancs i blaus a la ciutat de Granollers. Segueixen amb els rems els cuiners i és una evidència. L'alcalde Majoral segueix amb el rem al mateix lloc on estava, concentrat. No, no, vull dir, no. Ho sabem perquè ho fa i ens encanta. Escolteu-me, 15... Bueno, jo m'ho mirat. Només t'ho has mirat, eh? Bueno, però des d'aquí un bon punt de vista, no? Molt maca, que era molt maca la paella. Ara això de la paella, eh? Tu ets de paella, eh? Soc de Granollers. Sant Fermín és de Pamplona, que és la gran patum de la festa a l'estat espanyol, diguéssim, no? O Sant Joan, però aquesta cosa tan ben instaurada del color blanc i blau, la botiga a rebentar, el marxandatge de les colles a rebentar, més enllà que si participes en molts actes o pocs, què t'ha semblat? És el que deies, jo crec que sigui competitivitat sana, és una bona lliçó d'humanitat. Olé. Estaràs l'arròs, et quedaràs... Has fet alguna nit, ja? No, avui deu ser la primera. Avui amb qui vas? Amb l'aus, va, però... La Flavita avui és blava fins a les tantes de la nit, fins que acabis, digués, eh? I després demà toca la jornada blanca. Disfruta-ho molt. Un sentimiento. Muy blava, sí. Sentimiento. Vinga! La Flavita, sí, diguem... Farem una fotografia... No! Olé! La gent de Muffins. L'equip de Muffins, aquí les tenim. Estem amb l'arròs. Bon dia a tothom, molt bon dia. Benvinguts i benvingudes a la rosada del Montfort aquesta tarda. Poca broma, estirada de corda, estirada de corda. La col·laboració de Brillante, de Coca-Cola,
de Fraikin i la gent d'Incerte, la gent d'Origo, que ens han portat aquest barret de palla, la gent del Fruit de Sagarra, que els tindrem allà i que després tindrem el gust també d'anar-hi a parlar una mica, a comentar la jugada. Puja també la relatora. I per tant, en aquest temps d'espera, on ja estem treballant per preparar la segona paella de 750 racions, la primera amb aquestes 200, ben temps, són les dues menys 10 minuts, per tant, és exactament el temps que teníem establert i estipulat. Esperem que la gent doncs, no hagi de fer molta cua, hem treballat bé les colles per preparar les safates, tindrem molta gent a repartir, ja ho sabeu que una arrossada popular amb 3.000 persones té el tempo que té, però amb 35 anys d'experiència a Granollers n'hem après i força! La temperatura és entre altíssima i insuportable a prop de l'arròs, els rems, 2.200 racions d'arròs. These days I don't even know myself. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt. Yeah, I call you but you never even answer. You stress me out, you kill me, you drag me down, you mess me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. Senyor Codina, els clients ens demanen si té una peça que ens sembla que diu una cançó de Frio, Mid-Trail, et sona una mica això que et dic? Ni idea. Anem a intentar-ho explicar. Frio es diu el tema o no? Aplaudiment del públic per la Rosada Popular, vinga, vinga, vinga aquest fort aplaudiment del públic per la Rosada Popular de Granollers, que no el sentim, no el sentim. El Parc Torres Villà, bon dia, si acabes d'arribar, encara hi ha tiquets, encara pots comprar només per 5 euros, eh? 5 euros, compres el rosset, la beguda, te'n vas a menjar un gelat, te'n vas a Fruit de Sagarra a donar un estall. L'arròs ja no ho remenem més, l'estem deixant reposar. Estem apartant el que és la flama directa, amb aquests rasclets, estem apartant la flama directa del centre del sol de paella. Literalment el foc fumeja la paella, fumeja per l'arròs fet a dins la paella, fumeja per sota perquè estem tancant-li la possibilitat de seguir escalfant-la i per tant ara amb aquest repòs ja la donarem per feta. Ens emportem les pelades de brasa. De braça cap a la segona paella, aquesta segona paella que té 750 racions. El Víctor que és generós amb l'aigua i la està refredant per sota i està aturant la possibilitat de seguir escalfant la paella. Remenarem una mica més l'arròs de sobre. En fi, que això ho saben els mestres cuiners. Un aplaudiment, l'arròs és molt bo, som-hi! Atenció! Estem repartint l'arròs. Yes.
fading in the dark, but floating in the ocean, people need the poison. 3 a.m. you just touch my hand, made me lose my focus, I'm almost getting older. Del mestre Eduardo Abarca, que és aquest senyor artista amb majúscules que ens està ensenyant alguns dels